Ja tenim aquí la Festa Major de Cardedeu 2019. Avui és dimecres 14 i comencem ja amb el tradicional repic de campanes que ja és habitual estrenar, que diu que ja està aquí la Festa Major de Cardedeu. I ara sí, comencem la Festa Major de Cardedeu. I després del repic de campanes comença el seguici de Festa Major per agrupar totes les entitats de Cardedeu i donar pas al pregó. Un any més, els trabucaires, els diables, els gegants i els bastoners de Cardedeu ens porten al seguici de Festa Major, on tots fan una petita demostració del que ens porten preparant durant tot un any i que faran durant la Festa Major. El seguici també és el toc de benvinguda que alerta els cardedeuencs del centre que ja és aquí la Festa Major de Cardedeu. També és l'acte que recull a tota la gent del carrer per portar-los a la plaça de l'Església a veure el pregó. L'acte d'inauguració que aquest any ha sigut a càrrec de l'associació Das d'Arts. Aquesta associació ha fet referència a la dansa, ja que Cardedeu és un poble de danses, un poble per ballar una ballaruca. I han deixat molt clar que Cardedeu mola. Són 2:15 de la nit i fins ara no m'he atrevit a trepitjar la plaça de l'Església. Hi ha hagut correfoc, correaigua, quina barreja més estranya, el seguici tot en aquesta plaça. No s'hi cabia. Però veiem un resum de tot això i després ens centrem en la nit del Garito, l'apunt i tots els concerts de la nit. El ritual de cada any després del pregó de Festa Major no va canviar. La bèstia de foc dels diables de Cardedeu, el Berro, va ser l'encarregat d'obrir la primera nit de foc a la Festa Major. Seguidament va ser el torn del Ball de Figures, un ball on la seducció entre Llucifer i la Diablesa és la protagonista i amb dues parts ben diferenciades, la primera part sense foc i el moment que encenen la plaça amb les seves forques. Finalment, la gran encesa massiva arribava amb la carretillada, 12 minuts de foc sense parar omplien d'espurnes la plaça de l'Església. I del foc a l'element més contrari, l'aigua, així que n'hi va bé per tots els gustos amb el correaigua. Aquest any amb una novetat especial. Durant tot l'acte, l'acompanyament musical va ser la peça de la Festa Major Ballaruca, que va crear el mateix creador del cartell, Sergi Portela. Mentre el correaigua anava remullant, al Parc dels Pinetons es va fer l'espectacle de la companyia L'Últim Vals, un espectacle sobre relacions humanes i els testimonis que queden després dels conflictes. I ara és l'hora de canviar d'espai, és que el Garito va iniciar les nits de Festa Major amb un apunt dedicat al poeta Joan Brossa, coincidint amb l'any de celebració del centenari del seu naixement. Tot i que parlant d'aniversaris, aquest any també era la 25a Festa Major del Garito. No, ho celebrem com sempre, intentant cada any sorprendre amb nous espectacles i nous grups emergents de l'aparador musical català o... Així, i res, no. Farem cosetes especials, però que ho celebrarem segurament al llarg de l'any, perquè gent de Tele Cardedeu està fent un recull d'imatges i intentant fer com un documental d'aquests 25 anys. Biflats va ser el grup encarregat de posar el ritme a la primera nit de festa al Garito, amb la primera fanfàrria de so de cobla. L'espectacle que porten és Humus Man, un espectacle de 14 músics amb una gran dosi de teatralitat. La nit va tancar amb els DJs Macala i Senyora Escarlata, un duel cardedeuenc de DJs. Ens trobem al backstage del Polvorí, amb la Sara, que és una de les organitzadores de tot aquest espai. Bueno, Sara, ens pots explicar una mica el pregó d'avui, en què ha consistit, quina és la temàtica, de què ha anat? Bé, doncs aquest pregó el que volíem és que tingués sobretot a veure amb la temàtica general d'aquest any, que és l'orgull, i aleshores ens hem basat en Stonewall, que és com el moment que més impacte va tenir en aquest moment en base a la comunitat LGTB, i aleshores vam voler fer que això fos una mena d'homenatge aquella nit, i amb un ball vam decidir alguna cosa així que tingués molta marxa, que tothom pogués ballar i cantar un himne, i vam decidir Tòxic, ens va venir la idea i ja està, i es va crear tot el que ha passat. Bueno, i a part de tota la temàtica del pregó, avui a la nit què tindrem? Bueno, aquesta nit sobretot tindrem Caramba, Eco Versions i DJ Hochi, que serà, bueno, és el DJ de Club.
No tenen molt a veure en realitat amb la temàtica, però volíem començar la primera nit en marxa i jo crec que realment, si us quedeu qualsevol cosa, ho passarem bé aquesta nit. Bueno, doncs moltes gràcies, Sara, i ens anem veient per aquí al Polvorí. Avui comencem el dia amb la missa solemne i després continuarem aquesta festa major amb els entremesos dels 15. La festa major es celebra tradicionalment el dia 15 d'agost, ja que és Santa Maria, patrona de Cardedeu. Per tant, cada any, a les 11 del matí, se celebra la missa en honor de la patrona. Tradicionalment, els gegants del poble donen pas a l'acte fent el petit ball dins l'església. La missa celebrada pel mossèn Albert dura una hora per coincidir l'inici dels entremesos dels 15, una mostra de cultura popular local, amb actuacions i balls de les diferents colles i agrupacions del poble, geganters, bastoners, sardanistes i diables i trabucaires. Tots ells feien les seves participacions principals a la plaça. Per acabar, se finalitza la sardana del germanó oberta a tothom i la tarda és el torn dels entremesos infantils amb les colles joves de les entitats. Ens trobem aquí a la plaça del Polvorí on les Carquinyoli han realitzat un taller de música especialment per nens i pares. Ambient familiar al concert d'animació càrrec de les Carquinyoli, format per la Rita, la Juliana i l'Aina, tres joves cardedeuenques amb moltes ganes de passar-s'ho bé. Un concert orientat a que bàsicament que els nens s'ho passin superbé, els infants que s'ho passin superbé, i fer una barreja de cançons populars catalanes com el Monstre de Banyoles o algunes populars del moment, tipus alguna d'Oques Gràcies. Ha estat organitzada per nosaltres mateixes. Bueno, des del Polvorí ens van dir: "Ei, us agradaria fer un concert d'animació infantil, no sé què?" I nosaltres vam dir, vale. I llavors ens vam posar les piles, ens hem currat un guió i ens ha sortit molt bé i ens hem passat molt bé. Tot seguit, a la plaça de l'Església començaven els petits entremesos, on els més menuts de les colles de cultura popular de Cardedeu eren els protagonistes. Per acabar, han ballat tots plegats al ball de la Marieta Cistellera. Caminem la segona nit de festa major després d'una tarda plena d'activitats culturals i espectacles d'entreteniment programats pel Garito als diferents espais que té repartits pel poble. La tarda del Garito ha sigut tot un èxit, amb un públic abundant repartit pels espais del poble. Al Parc dels Pinatons s'ha pogut gaudir de l'espectacle Filibusters, una proposta per a tots els públics de circ del duo Morello i Manzani, interpretat per Ivan Morte i Gerard Manzanero. Amb la parella d'humoristes nascuda a Reus el 2010, la direcció de David Morales i un escenari que apropa el públic a l'obra, l'espectacle de gairebé una hora integra equilibris i funambulisme. A la Gariteca, un dels altres espais on el Garito emplaça un escenari, s'ha ambientat de tarda amb swing amb la participació de l'entitat A Cardedeu Fem l'Indi. A 4 o 5 anys vaig anar a provar, no havia ballat mai en realitat, i m'ho vaig passar bé i vaig seguir. Doncs jo el vaig conèixer d'en d'ell i de fet vaig començar a ballar a plaça. No havia fet una classe mai a la vida. Sí, jo suposo fa 7 o 8 anys. Sí, jo un any. Amb Joana Casanova com a vocalista, penyada dels músics, Jan Domènech, Josep Puigdollers i Tom Felices, l'activitat ha sonat a ritme dels clàssics del jazz. Un dia és un ball social i anem canviant.
vull dir, és, per mi és una característica del l'indi, no? No balles habitualment amb una parella, pot ser que vagis amb algú a ballar, però després vas canviant contínuament. És un ball social, i per tant, de fet, la parella, followers, líders, poden ser homes, dones, pots canviar en qualsevol moment. I és com més aprens, canviant de parella i aprenent passos nous, amb diferents estils de ballar, és, jo crec, una de les gràcies del Lindy Hop. Sí, és tot improvisat. Exacte. Una tarda plena d'activitats de tot tipus i assistents de totes les edats que dona pas a la segona nit de Festa Major. I com cada any aquí al Polvorí al vespre arriba el sopar popular. Aquest any ens han comentat que totes les verdures són de quilòmetre zero, el que vol dir que totes les verdures surten d'aquí, de Cardedeu. I aquí intentarem molestar el mínim possible, però tot i així volem saber una miqueta, que veiem molt, que rieu molt, que rieu molt. Bueno, ens passem bé. De què es tracta el sopar aquest any? Què tenim? Mira, el sopar d'aquest any és un menú que hem intentat fer-lo fred, aprofitant que és estiu, i és un plat, bueno, és un got de gazpacho amb síndria, i després un plat combinat, que l'esteu veient aquí, que hi ha una alternativa carnívora, que és amb roast beef, i una vegana que és amb hamburguesa vegetal, i després hi ha tres salses, una salsa grega que es diu tzatziki, que és amb cogombre i iogurt, una salsa, el hummus, diguem-ne, que és amb un puré de cigrons, i un puré també d'albergínia. I això també amb uns espaguetis de carbassons, i també hi ha unes amanides de tomàquet negre carbó, un tomàquet d'aquí, que és una varietat local, molt bona, per fer una miqueta d'amanida. I bueno, amb això ja fem, no? I de postre tenim alguna cosa? De postre s'ha fet un brownie de carbassó, que és vegà i sense gluten. I esperem a veure que el proveu per a veure què us sembla. Bueno, doncs l'haurem de provar i després direm el nostre veredicte. Era boníssim! Acabada la manifestació, la plaça del Polvorí es comença a omplir per una de les nits amb més actuacions. Primerament, 8 tastets, per seguir amb dos grups i acabar amb DJ Owi. Acabada la manifestació, aquest any tematitzada a favor de les revoltes de Stonewall, va començar el Showcase Polvorí 2019, una actuació amb més de 15 artistes, tant locals de Cardedeu com dels voltants. El Showcase va donar pas al plat fort de la nit, l'actuació del grup barcelonès Pinan 450F, un grup de rap que ja fa 4 anys que actuen. Les lletres de les seves cançons flueixen amb una combinació de 3 idiomes naturals del seu lletrista i vocal, com són l'àrab, el català i el castellà. Les postres les van servir a Bow and Mike de Latin Bros, i per acabar el DJ Owi va tancar la segona nit al Polvorí. Jefa, ara sí! Ara m'he recordat que em tirin el micro. No, us volia dir que estic al Garito perquè avui toca un grup que es diu Coers i ara intentaré colar-me al backstage, això que em diuen per aquí darrere, a veure si puc parlar amb ells, que m'expliquin què és el seu projecte i què fan a la nit d'avui. Va, anem cap allà. Potser vaig molt envalentonat, perquè abans de Coers vam tenir un nou apunt del Garito. Aquest cop un apunt musical i versionat. Un dia per llinars la següent marada. Sempre ben escortades pels trabucaires. I el que voldria més tenir un parc i no aparcar mai més als carrers. Seguidament sí que va ser el moment de Coers, una banda reggae que va publicar el seu primer disc el 2018. Ritme és el significat del nom del grup en africà i és que porten dalt de l'escenari una barreja de groove, dub, pop i rock amb 10 músics. Doncs som joves amb molta energia, venim de Lleida, ciutat, i sempre diem que fins al lloc més alt del món, aquest és el nostre objectiu. Tant aquest disc d'aquest any, bueno, d'aquest EP, i el de l'any passat, hi ha una petita diferència, que és que també en aquest EP hem volgut fer una mica més de roots, però sempre estem en la onda de la nostra terra, de lo que també volem que escolti la gent, les lletres que escrivim i sobretot que s'entengui.
i sempre hi ha de tot, no? Anglès, català, castellà, un reggae per tothom, per tota la família, que és una música universal. I com no podia ser diferent, la segona nit també va acabar amb un DJ, aquest cop amb Pere Garita. La Festa Major segueix avui oferint-nos diferents espectacles. Un d'ells, el Bufassons, i un altre, el Rogers. Anem a gaudir d'aquests espectacles, doncs. Xavi Lozano és un personatge simpàtic i espectacular darrere del que s'amaga un músic complet que sap extraure dels objectes quotidians sons que, a més de sonar bé, ens fan passar una estona agradable. És un intent de que tothom vegi el món que l'envolta d'una manera més musical. Des d'un tros de tub fins a un maó, passant per una tanca d'obra, ens fa descobrir una manera lúdica i pedagògica d'apropar-nos a la música. L'espectacle està pensat totalment per adults. El que passa és que els nens s'hi afegeixen perquè als nens els agrada tot. Ara, a mi m'agrada molt dirigir-me als adults perquè ells es pensen que ja ho saben tot i llavors a mi és allà on m'agrada sorprendre'ls. Mentrestant, al carrer Llinàs, el trio Kafka ens ha ofert una deliciosa sessió de música de gran nivell per tots els públics. Una bona manera de fer arribar als oients un estil de música poc habitual als programaris de Festa Major. I de la música clàssica passem a una fusió d'instruments i estils tradicionals amb el duo dels Rogers. En Roger Jiménez i en Roger Andorrà són dos músics amb llarga trajectòria que han tingut recorreguts professionals paral·lels des dels seus primers anys de conservatori. I vam començar, doncs, això, deu fer un parell d'anyets, sí. Agafant temes tradicionals del nostre poble, que és Sallent, el Bages, i anar-los donant la volta una mica i anar buscant terrenys nous. Actualment treballa la música popular fusionada amb el jazz. Gralla i piano electrònic ens han fet gaudir d'una estona agradable amb les seves interpretacions. Infantil al Polvorí amb les Agroolimpiades 2019. Jo estic amb un dels grups que promet ser un dels guanyadors aquesta tarda. Ells són els Pollastrelars amb barbacoa. És la primera vegada que us presenteu a les Agroolimpiades o no? No, no. No. Sempre us presenteu tots junts? No. Jo anava amb un altre grup, però me l'he juntat amb aquest perquè no podia entrar amb el meu grup. Vosaltres? Nosaltres tres sempre hem concursat junts, sí. I de què us coneixeu vosaltres? Del casino. Nosaltres quatre som de la mateixa classe i ells són amics. Em dèieu que heu fet tres ous en aquesta prova. Creieu que podeu guanyar les Agroolimpiades o tenim una mica complicat? Tenim així, moltes possibilitats. No, bueno, hem de guanyar la prova que hi ha. Sí. La síndria. Crec que us toca fer una altra prova. Jo us deixo que aneu i us estarem animant i a veure si guanyeu, vale? Ens dediqueu la victòria si guanyeu o no. Sí, sí. Gràcies. Adéu. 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 Els Pollastres Alars amb barbacoa eren només un dels 12 equips que aquest any participaven a les Agroolimpiades Infantils, un dels clàssics ja de la Festa Major autogestionada del Polvorí. De les activitats pels més petits, aquesta és una de les activitats preferides, on els nens i nenes competeixen amb la finalitat de passar-ho bé en proves de caire rural i amb un toc de pagès per aprendre i per divertir-se. Les proves comencen amb l'escalfament de tots els equips i una prova per temps en una competició de dos equips sobre les cadires, amb la participació de pares, mares, amics, veïns i gent del públic. L'objectiu, fer passar el cercle per totes les persones de la rotllana abans que l'equip contrari. Una prova de pagès portant l'ou sobre una cullera, encistellant-lo a un barret de palla i fer de gallines fins a posar l'ou dins del cistellet. I la prova històrica de les Agroolimpiades, la prova de la síndria, on al final no compta qui en menja més o qui fa més punts a les proves, sinó la bona estona que passes amb els amics. Hola, estem aquí a la plaça del Garito per veure les diferents activitats que es faran aquesta tarda. Per començar, un taller de cartrons organitzat pels Diables de Cardedeu. Després, un jam de dansa d'Arts d'Arts. I per últim, un espectacle de circ que es diu Quan no tocàvem de peus a terra.
La tarda ha començat amb un taller de cartrons organitzat pels Diables de Cardedeu. Ha tractat de pintar els cartrons i després aprofitar-los per tapar les botigues per on passarà el correfoc. Doncs és una activitat, aquesta va de pintar cartrons, que ja fa uns quants anys que la fem, que funciona molt bé perquè aprofitem perquè els nens i les nenes els pintin amb motius dels diables i després s'aprofiten per penjar i tapar les botigues per on passa el correfoc. De fet, s'han de tapar perquè les guspires, no? És molt fàcil que faci malbé o els vidres o bueno, la marqueteria de les fustes o les façanes. I és una manera de col·laborar amb les botigues, no? I, bueno, i fer una mica així de poble i d'ambient. Seguidament, una activitat que ha convidat a grans i petits a divertir-se tot ballant i fent música. Bueno, el Jardí de Dansa és un espai obert on la creativitat a través del moviment tot té cabuda, no? Llavors, a través de la música, que avui és enllaunada, d'altres dies és en viu, doncs proposem diferents dinàmiques o simplement un espai per gaudir del moviment. És un recurs més per estar en contacte amb un material que ens dona una qualitat més de lleugeresa i aire, que també ens aporta un altre ritme de moviment. Sí, simplement cal descalçar-se i tenir ganes de moure's i ballar i gaudir de la dansa, no? que al final ho articula tot. I per finalitzar la tarda, un espectacle autobiogràfic anomenat Quan no tocàvem de peus a terra, de la companyia de circ Pistolet, que tracta sobre l'amistat de dos amics i que ha sigut adaptada al circ. Falten pocs minuts perquè s'ompli el Parc dels Pinatons i perquè doni inici al concert de la Copla Montgrins. La Copla Orquestra Montgrins, nascuda la primavera de l'any 1884, és l'orquestra més antiga que segueix en actiu a Catalunya. Com ja és quasi una tradició, des de fa més de 30 anys visiten la vila de Cardedeu durant la festa major per fer ballar tant els més petits com els més grans. Començant la tarda amb el concert de Copla, vam poder veure un públic molt participatiu en la ballada de sardanes. És molt bon públic, és un molt bon públic, a part de que aquí a Cardedeu ve molta gent de fora també, que són seguidors dels Montgrins i que venen perquè és un lloc molt maco per poder escoltar el concert, que s'està molt bé, no fa calor. Amb títols com La Puntaire, Girona m'enamora o El Vall de Rams, les sardanes van inundar el Parc dels Pinatons. Però la festa no s'acaba, continua amb el concert i el ball de festa major a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Caram, si la Pompeu Fabra, la pista coberta era a rebentar. Un públic expectant va rebre a l'orquestra entre aplaudiments. El concert de festa major es basa doncs, en tot un recull de música de diferents èpoques. Això va a criteri doncs, de l'orquestra quan munta el concert, perquè és un concert que nosaltres el muntem cada any diferent i que doncs, bueno, vol abarcar doncs, diferents etapes de la música doncs, realment que han brillat, que han tingut el seu pes dintre de la història de la música, però també donant molta importància a la música catalana, que n'hi ha molta i de molts estils. I entre una cosa i l'altra doncs, es forma el concert de festa major. I enmig de l'èxit, els Montgrins s'acomiaden de Cardedeu fins l'any vinent. Aquesta tarda hem començat a tope amb el Garito en un espectacle que es deia Fisherman Money for Free, que ens ha posat un repte a cada un de nosaltres. Després, la tarda ha seguit amb la performance d'Asdars, que ens han volgut explicar a diferents essències del poble de Cardedeu i ara, finalment, concluïm la nit abans dels concerts amb el Correfoc Juvenil. Com ja és conegut, el Garito sempre omple les tardes de festa major d'espectacles de tot tipus. La tarda de dissabte va començar amb Money for Free, amb John Fisherman, un acte que va causar polèmica entre els assistents. El personatge de Fisherman penjava de la seva canya de pescar diferents quantitats de diners i el públic havia d'intentar agafar-los, respectant unes normes que ells mateixos imposaven i decidint si s'havien de repartir, etc. El que van fer va ser obrir un debat moral i poètic sobre els diners, basat en l'obra de l'artista noruec John Fisherman. Seguidament va començar la performance de dansa a mans dels protagonistes del pregó d'enguany, Asdars, un espectacle dividit en diferents espais i gags entre la plaça de l'Església i la d'Anselm Clavé. Doncs aquesta tarda hem vist un seguit de peces curtes que estan pensades per llocs específics de Cardedeu, és a dir, que són peces que es preparen
que en part tenen una part d'improvisació també, però estan pensades en diferents llocs de l'espai del centre de Cardedeu. Un dels temes era com explicar una mica... Bueno, vam començar com treballant el trencament, llavors ens venia com lo de la ceràmica, però llavors no ens veiem com amb el trencament aquest de trencar-ho tot i que així com més punky, sinó ens sortia més com un trencament més elegant, podríem dir. I llavors de cercar camins, bueno, cercar camins per tot arreu, no només, bueno, a través del cos, no? Buscar quins són, com mantenem nosaltres el cos i de partir d'aquí doncs, també buscar camins per l'espai. Finalment, la tarda va acabar amb el correfoc juvenil. La plaça de l'Església es va començar a omplir de tabalers i garrins, que van donar pas als diables i a les seves forques. Van seguir el recorregut per la plaça Anselm Clavé fins a arribar al carrer Teresa Oller i tornant fins a finalitzar de nou a la plaça de l'Església, fent l'esclat final. Doncs sí, aquesta nit ens tocava barra, però també hi havia vesprades. Us preguntareu per què porto això al cap, i és que l'element bàsic de les vesprades d'aquest any era aquest paraigües amb el nom vesprades per aquí darrere. Si us sembla, abans de veure el grup La Fumiga, que són els encarregats de posar aquest punt musical de la nit d'avui, anem a veure per què jo i la Maria hem aconseguit sopar gratis un entrepat de salchichón, llonganissa, i una sangria. Doncs sí, primera parada i ja aconseguíem l'entrepà i la beguda. La nit de les vesprades és un dels grans clàssics de la Festa Major cardedeuenca i segurament és també la cercavila més gamberra dels 5 dies de festa. La música, un any més, de les mans de la Always Drinking Marching Band, una cercavila gastronòmica pels carrers de Cardedeu amb una primera parada a la plaça Sant Joan. Lluís, m'explicaves que no sou de la comissió vosaltres, però veniu com a voluntaris i col·laboradors de la festa. Sí, col·laboradors de la festa i prou. I explica'm una mica quina és la vostra funció avui. Nosaltres avui fem una de les parades de les vesprades, concretament la primera, i donem sangria i donem un entrepà de llonganissa. Són entrepans que heu fet vosaltres? Fem nosaltres, sí, sí, sí. I col·laboreu cada any? Cada any. I per des del primer dia, des del primer any, vaja, que es va fer, sí. Per què us agrada? Veieu a la gent una mica perjudicada? En principi vam començar a fer per això, perquè veiem a la gent que acabava perjudicada i van dir, home, potser que els donéssim alguna cosa de menjar, i llavors, a partir d'aquí, nosaltres vam proposar donar menjar a les parades i ens vam posar com a exemple, dir, nosaltres serem els primers i donarem menjar a la parada. Llavors, amb el preu que nosaltres ens paguen, doncs fem el menjar i la beguda per donar-los a la gent. Amb les vesprades, cardedeuencs i cardedeuenques sopen i es preparen per la nit de Festa Major, en aquest cas pel concert de la Fúmiga, i no Fúmiga, com els dic tota l'estona. Doncs ara sí, estem amb el grup protagonista d'aquesta nit. Ells són part de la Fúmiga, són l'Artur i el José. Veniu des de València, no? Des d'Alzira, des d'un poc més al sud de València, sí. Explica'm una mica, és la primera vegada que esteu aquí a Cardedeu. Quines sensacions abans de començar teniu? A Cardedeu és la primera vegada que hem estat. Hem estat a prop d'ací, en algun altre poble, però a Cardedeu és la primera vegada que estem. I ens fa molta il·lusió, lo d'avui. Com està sent la rebuda aquest estiu de la Fúmiga als escenaris? La veritat és que enguany ens ho estem passant molt bé. Estem trobant-nos coses molt boniques, estem anant a festivals en què la rebuda és molt guai. Els nostres temes estan tinguent molt bona acollida i bueno, ara estem pendents de publicar el nostre primer CD, que serà un recopilatori de tot això que estem fent i bueno, esperem que continuem passant-nos molt bé, que és l'important. Perquè de fet podríem dir que la Fúmiga ara està, no, de subidón, per així dir-ho, i de fet teniu un tema que recolliu totes les cançons de lletres valencianes. No sé si és un dels vostres temes estrella aquest. Bueno, és un dels últims temes que vam traure. Realment era el nostre petit homenatge a aquests referents nostres de la música feta al País Valencià. I la veritat és que no pensàvem que se convertirà quasi també com un altre himne més, que la gent la canta una vegada acaba la cançó a grito pelado, i la veritat és que és un moment dels més emocionants del concert, la veritat. Doncs nois, molta sort en aquest cas inici, que tinguem moltíssima sort i ens veiem ara pels escenaris. Estarem atents i que ens feu gaudir d'aquesta nit. Perfecte, gràcies. Gràcies a vosaltres. Ei, estem a l'escenari del Polvorí,
on just ara acabaran el grup per Manolo, però no seran els últims perquè... Ens queda molta nit per endavant. La nit de divendres al Polvorí va ser acompanyada amb estils de música variats per tots els gustos, comptant amb artistes com Bar Manolo, un grup de rock nascut a Sant Celoni, Líger, una proposta d'origen basc i aire estoner, i Libits, la parella de DJs que tancaven la nit. Una nit més segura gràcies al Punt Lila. Aquí, a càrrec del telèfon del No és No, de la campanya de prevenció de violències masclistes, i estem aquí per si alguna dona ha patit alguna situació de violència que pugui tenir un suport i un acompanyament. El polvorí és un element clau per la festa major i els cardedeuencs ho saben, però com ho veu la gent de fora? Què els porta a escollir el polvorí? Jo per una senzilla raó, jo perquè a l'altre escenari està la meva ex i estic aquí per evitar conflictes, bàsicament. Sí, aquest estàs tu. Bueno, jo bàsicament perquè el garito dec pasta i no convé. Tu com és que has vingut aquí? Jo perquè els meus companys m'han decidit de venir aquí i perquè aquí crec que la música és més, hi ha més ambient, crec. Pues mira, jo t'ho explico. Soc una persona superecologista i a mi el tema del reciclatge m'importa molt. Llavors vaig descobrir l'any passat que les papereres d'aquí al Polvorí tenen una fisonomia molt més adaptable per lo que ve ser la brossa que no pas les del garito. Les del garito van de llestos i van de pijos, però en veritat no. Llavors ens interessa més la terra o ens interessa més la pasta? Per això estic aquí. Perquè jo crec que és important donar suport a les festes majors autogestionades que no van d'acord amb les institucions i que lluiten per espais lliures de sexisme, lliures d'homofòbia, com aquest any el Polvorí, que està inspirat en el 50è aniversari de Stonewall. Avui dissabte 17 a la plaça de l'Església té lloc un espectacle familiar organitzat per Festuc Teatre, que es diu Mister Perfum, on podran gaudir grans i petits. Doncs avui hem fet un espectacle que es diu Monsieur Perfum, molta gent li diu Mister Perfum, que és un espectacle doncs, sense cap ambició, que és passar una bona estona. És un espectacle doncs, divertit, on fem participar la gent, on la gent interactua amb l'espectacle constantment, i a partir d'aquí es crea l'espectacle a poc a poc. L'objectiu és crear i trobar el perfum ideal, el perfum de Cardedeu, no, com hem dit aquí, i arrel d'aquí doncs, es crea tot el joc teatral. Cada cop més el públic, el teatre familiar o el públic, els concerts familiars també, doncs és teatre o espectacles per tots els públics. Sempre els teatres els tenim plens amb nens i amb joves o amb grans. I els espectacles ja cada cop més és el concert aquest d'anem a fer uns titelles per la canalleta i tal, tot això ja ha passat a la història i cada cop els espectacles es pensen ja perquè agradin a tothom. I a continuació de l'espectacle familiar, Marcel Lázaro i Júlia Rey ens amenitzen el vermut de la plaça del Garito. Doncs avui estem presentant Quilòmetre Zero, que és la segona part del disc Pedalant Endins, que és el primer disc que tenim editat, i ve d'un viatge al Brasil que vam fer ara fa 2 anys, i és un recull de totes aquestes històries de la gent que ens va acollir, transformades en cançons, el que portem aquí a Cardedeu. I no hi ha prou terra per tant de Estem molt contents d'estar aquí a la Festa Major de Cardedeu, en aquest espai tan guai, no?, com és el Garito. És la segona vegada que venim, així que anirem a disfrutar. Volem una tercera. Nou matí al Polvorí, amb piscines per ajudar-nos a passar la calor i seguidament una sardinada popular. Cada any fem el mateix, des de l'any passat vam començar amb el pop i aquest any seguim amb el pop, amb el bar del pavelló, que ens ajuda. I el menú consisteix en una manera de tomàquet, ceba i una picada. Hi ha segons sardines i pop a la gallega i de postres síndria. Llavors també tenim vi i aigua per beure. Thank you.
tallada musical, perquè ens agradava sempre el rotllo de fer les sardines i fer el dinar amb una mica de musiqueta, i a sobre, amb el petit polvorí que muntem les piscines, és un ambient superxulo, i al final la gent s'anima a venir a dinar i és guai. Ens trobem a la plaça Margarida Xirgo, on dintre d'uns instants es convertirà en un autèntic camp de batalla amb la farinada 2019. L'objectiu principal és que aquestes boles de farina no ens toquin i aconseguir atrapar la bandera del camp contrari. Anem a conèixer les normes d'aquest joc i els seus participants. Ens trobem amb la Rita Camps, una de les monitores de l'esplai d'aquí de Cardedeu, i l'esplai és el que organitza aquesta farinada del 2019. Rita, explica'ns una miqueta, en què consisteix la farinada i quines són les normes? La farinada és un joc que és com jugar la bandera, el joc popular de la bandera, que cada grup està en una banda del territori i llavors tenen un, bueno, en aquest cas és un folar o un mocador o algo, i llavors s'ha d'aconseguir anar a l'altre grup, i a l'altra banda del territori agafar el folar de l'altre equip i dur-lo en el teu. I tot això sense que et taquin de farina. I llavors, bueno, les normes són aquestes. I hem organitzat obstacles i coses així perquè la gent pugui amagar-se i no ser tacat de farina, i ja està. Quants grups s'han presentat aquest any i com funciona? Doncs de moment encara estem fent inscripcions, però de moment s'han inscrit uns 15 grups, més o menys. Però bueno, encara ha de venir gent i acabar d'inscriure's i tot. Hi ha algun requisit per poder participar a la farinada? Ganes de passar-ho bé! Ganes de passar-ho bé! Quina estratègia heu seguit per guanyar? Hem fet dos delanters i tres defenses. I un mig. No, sí. No, dos defenses, dos delanters i un mig. I com heu fet això? Heu sortit molt ràpid? Els delanters, que érem jo i el Najib, hem anat bastant ràpid cap allà per robar la bandera. I els altres s'han quedat més defensant la nostra bandera. Jo també. Jo no l'he defensat. Una mica. I heu fet això com un partit de futbol, eh? Sí. També una mica, doncs, a vegades, quan vèiem que els delanters baixaven, els defenses pujaven un moment i tornaven, i així. Ens anàvem combinant. Improvisàvem una mica. Molt bé. I com us sentiu després de guanyar? Molt bé. Sí, bé. Sí. Molt bé. Heu guanyat algun any? No havia participat. No havia participat. Sí, havíem fet un altre any i vam quedar a la final, però no, però vam perdre i... Bueno, i aquest any estem contents d'haver guanyat. I de la plaça Margarida Xirgo amb la farinada ens anem fins al carrer de Baix, on els comerciants han preparat jocs de tota la vida per als nens i nenes de Cardedeu. Maite, explica'm una miqueta, quins jocs heu preparat aquest any? Mira, aquest any hem dibuixat a terra la xaranga, després hem posat cubells d'aigua perquè els nens puguin dibuixar a terra amb uns pinzells, el joc de la corda, hi ha un joc de gomes, aquí teniu els jocs per encestar, també una veïna molt maca ens ha deixat aquesta joguina que els nens es poden enclonxar, i després hem posat també el micado, que també s'ha deixat la veïna tan maca que tenim, i altres en ratlla. Ah, i guixos, perquè els nens també puguin dibuixar a terra. I ja està. Llavors, bueno, és qüestió de que els nens passin per aquí i s'enganxin a jugar a cordes, a dibuixar, a la xaranca, el que sigui, el que tinguin ganes de fer. Jo ja en tinc 25 anys, però els gegants han organitzat una tarda que és estupenda i jo penso participar-hi. Ajuda'm, ajuda'm. La tarda de festa major va esgotar tots els nens de Cardedeu. I per esgotar ens referim al nombre, perquè hi havia una pila d'activitats programades per tots ells. La gegantada és una activitat que organitza la colla de gegants des de fa 4 anys i que no és cap ballada ni sortida itinerant. És un conjunt de jocs que posen a prova la canalla i a la vegada són un tastet de la vida diària d'una colla gegantera. Una d'aquestes activitats era fer un circuit amb un cap gros i amb obstacles pel mig. L'altra, intentar dominar l'equilibri portant dos gots d'aigua a sobre d'un cavallet, part que forma l'esquelet del gegant. Les proves d'habilitat continuaven amb proves d'afaitar globus, agafar pomes i caramels amb la boca, fer equilibri sobre una cinta i fer piles de caixes tan altes com les mans dels gegants Ramon Berenguer IV i Peronela d'Aragó.
I potser recordeu un hit de l'any 2013 anomenat Verdura i Peix. Doncs els responsables d'aquesta cançó van actuar tot seguit a l'escenari del Garito. Jan Garrido, Ricky Arjona, Adrià Heredia i Marc Soto formen Xiula, un grup d'animació musical format a Barcelona, el Clot. És un espectacle que principalment es mou, es balla, es participa, s'entra en connexió amb el públic, amb nosaltres, és festiu també. És un viatge a l'interior del cos humà, és un disc que entrem per l'orella, ens fem petits, llavors conforme anem passant per les parts del cos doncs anem descobrint el que hi ha, doncs l'amor, el sucre, diferents, el que ens caracteritza és que nosaltres de problemes o de temes doncs en fem cançons, no? Llavors en aquest cas doncs treballem temes també de més interioritat o més que formen part del cos humà. Més tard, a la cantonada de la carretera de Cànoves, es preparava una zona pels fanàtics dels jocs de taula. Per una banda, un campionat de partides ràpides d'escacs. El torneig va consistir en 7 rondes i un mètode suís automàtic per emparellar 30 jugadors amb gent del seu mateix nivell. Cada taula disposava d'un cronòmetre amb un temps de 3 minuts per jugador. Paral·lelament a les 15 taules del torneig, també hi havia una zona per jugar als escacs tranquil·lament i just darrere un grup d'infants amb una pila de cartes màgica a les mans. No era un intercanvi de cromos, sinó un torneig organitzat pel CAI, un noi jove apassionat d'aquest joc. I per acabar la tarda es va arrossegar tota la gent del Garito al Parc dels Pinatons, amb l'ajuda del nono i de pares de Gitano Band. Allà hi començava el Garitart, una petita mostra de 4 companyies de circ i arts escèniques. Un Garitart amb dansa contemporània, equilibris verticals, molta alçada i un toc de clown. Un dels ingredients indispensables de la Festa Major de Cardedeu és el country, i és que un any més ens trobem a la pista del Parc Pompeu Fabra, on podem gaudir d'una tarda plena d'exhibicions i balls en línia. Des de fa 7 anys, Xafa, l'Amics del Country de Cardedeu, organitzen un acte multitudinari que s'inclou dins els actes de la Festa Major. El fet de ser un acte que ja té una trajectòria aquí al poble possibilita la incorporació de novetats i millores respecte als anys anteriors. Millores sempre ho intentem, millorar. Aquest any el que hem apostat, ens hem arriscat una mica amb por, perquè les botigues sempre les tenim aquí a peu de pista. I com que ens ve gent d'aquí de Catalunya i part de França també i d'altres indrets, no els podem fer encabir. I amb què passa? Que amb les botigues i la gent ballant doncs no hi havia manera de que... I aquest any el que hem intentat és pujar-les aquí dalt, les carpes, i a veure què tal els hi va. Suposem que la gent que ve també del poble, que puguin veure que hi hagi curiositats que els hi puguin interessar, i a més els balladors que estiguin més còmodes per poder-hi aquí participar amb nosaltres ballant. Enguany la tarda l'encetaven amb una llarga llista de balls en línia on tothom era convidat a ballar. Des de músiques més tranquil·les fins a d'altres més marxoses, la pista del Parc Pompeu Fabra quedava petita per acollir a tots els balladors que s'hi aplegaven. Tot seguit van poder gaudir d'una exhibició de diferents grups vinguts d'arreu del territori. Cadascun d'ells va demostrar els seus dots amb aquesta disciplina i van poder presentar allò que havien après i preparat durant el curs. Els organitzadors estan satisfets amb la bona acollida que té l'acte, però tot i així esperen que de cara als pròxims anys sigui més gent de Cardedeu la que participa d'aquesta vetllada. He vingut a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, a la festa country per excel·lència de la comarca, però crec que no vaig gaire preparada, la gent va molt mudada i jo no. I aquí tinc la Nuri, que segur que em recomanarà aquí a la boutique del country quina és la indumentària que necessitaria per participar en aquesta festa, no? Què creus que em faltaria? El barret és una peça molt important dins de la manera de vestir. És tan important com un traje, com unes botes camperes, però el barret, diguem, és la cirereta que acaba de fer que tu et vegis o vestit o disfressat. Jo quan has entrat ja de seguida ja sabia quin barret et podia fer. Sí, per exemple, quin m'escolliries així d'entrada? Ja te l'enfundo, eh? Ara mateix. Amb aquest barret
com pots veure, a part de que ens ha pagat la talla perfectament, amb la teva pell queda molt bé aquest rosa. I ja amb el barret que escollí la Nuri per mi, m'afegeixo a la festa country on més d'un centenar de persones agafen forces per ballar durant tota la nit. Un entrepà de botifarra i la beguda és el menú que escollí l'entitat Xafal per la vetllada. Actualment són una seixantena de socis i aquesta és, si no la que més, una de les ballades amb més èxit organitzades per l'entitat. El nombre exacte, la veritat és que no ho sé, però sí que se'ns han acabat totes, hem fet curt bastant de tot en general, perquè ha vingut moltíssima gent. Aquest any ha sigut fantàstic. A la festa s'hi han sumat amants del country vinguts arreu de Catalunya. En molts casos ja es coneixen entre ells i en ballades com la de la Festa Major es retroben. És el cas de la colla Chupitos Girls de Barcelona. En el seu cas, les va unir al country i ara tenen una gran amistat. Això és el que més agrada a l'Èrica. Conèixer gent i que tinc molts bons amics. Em diverteixo molt i, bueno, sempre diem que ballar és el 50% i l'altre 50% és passar-ho bé. I això m'agrada molt. Vic Partivan ha amenitzat el sopar amb la seva música country, que ha donat pas a una classe de ball en línia a càrrec de Jeep. Jeep Andrews Foundation Band els ha agafat el relleu amb un concert que s'ha allargat fins a la matinada. D'aquesta manera, la Festa Country de Cardedeu s'acomiada fins a Festa Major de l'any vinent. A les 10 de la nit, puntualment, els Diables de Cardedeu arrencaven el correfoc. Com cada any, el seguici va iniciar la marxa des de la plaça de l'Església i com cada any també els més atrevits, incloent els més menuts, van desfilar i dansar amb el foc pels carrers més cèntrics de la vila. Un cop acabat el correfoc, a les 11 de la nit i a l'aparcament de Can Mills, la companyia Sia al Cub ens presentava l'espectacle de circ Mur, un espectacle on 12 persones proven infinitud de formes per reconstruir un nou món. Malgrat la inestabilitat dels cubs que formen un mur acabat de trencar i enfonsat, i els fracassos a què s'enfronten per aquesta reconstrucció, els personatges s'esforcen per assolir el seu objectiu, treballant de forma col·lectiva i demostrant que caminar sol és més ràpid, però que és caminant junts quan s'arriba més lluny. Doncs amb aquest espectacle la idea base és que la gent vingui a disfrutar d'un espectacle, de veure i de passar una bona estona, i la idea és una mica un canvi de mentalitat, bé, un canvi de mentalitat igual no, però que els hi remogui una mica per dintre, no? És un espectacle amb un grup una mica heterogeni i que parla bastant clar, amb una mica llenguatge de circ, però parla bastant clar de trencar barreres, de superar-se, de treballar amb comunitat, junts i així, com amb un objectiu comú. A continuació, la nit continuava amb l'Apunt. Des de l'escenari de l'espai El Garito i amb l'ajuda dels tubs Boomwalkers, alguns membres de l'associació van interpretar L'amor toujours, de Gigi D'Agostino. En poc més de 3 minuts, però, l'espai quedava lliure per un dels plats forts de la nit, roba estesa. Ens ha costat trobar lloc per posar la càmera, però és que és el segon any que roba estesa ve a l'espai del Garito. El missatge feminista i potent omple la plaça de gom a gom. No era el primer cop que roba estesa visitava Cardedeu. Si fa 2 anys el grup de música festiva i combativa nascut l'any 2011 a Tarragona ja va oferir el seu discurs reivindicatiu a un públic força nombrós, aquest cop podríem afirmar sense equivocar-nos que a la plaça del Garito no hi cabia ni una agulla. Guanyadores de diversos premis, com ara el de millor grup revelació, millor disc de folk o millor cançó de folk, entre d'altres, el grup format per 8 dones, una d'elles intèrpret en llengua de signes, fusiona les músiques urbanes i festives en un àmbit textual que investiga com parlar de les contradiccions quotidianes partint d'un marc teòric que enllaça les seves experiències des de l'esperit crític, el feminisme, tan necessari en els temps que corren. I presentant el seu últim disc, Desglàs, un disc de 12 temes que busca potenciar la lluita i la presència de la dona a gran escala i explicitar així el poder d'una col·lectivitat. What?
A veure, què tenen en comú les immobiliàries de Cardedeu, Jordi Nadal, el candidat de Junts per Sí, i Meet the Victims, el grup animalista tan famós i conegut, que tots són nominats a Botifler de l'any d'aquí de Cardedeu, de l'any 2019. Qui serà el guanyador? Jo encara no ho sé. I què també ens espera aquesta nit? Molts, molts, molts concerts. A on? Al Polvorí, a l'última nit d'aquesta festa major. La nit ha començat amb l'entrega de premis al Botifler de l'any. Els candidats han estat les immobiliàries de Cardedeu, degut a la forta pujada que han estat fent dels preus, Jordi Nadal, perquè diuen que està desaparegut de Cardedeu, i l'associació animalista Meet the Victims, que recentment ha entrat a les granges de Sant Antoni de Vilamajor. Aquests últims han sigut els guanyadors d'aquest any. El premi honorífic ha sigut entregat a Vera Cruz Miranda, candidata del PP a les passades eleccions municipals. Hem pogut parlar amb la Juliana, presentadora d'aquest any, que durant tot l'acte ha estat interpretant un personatge al més pur estil Botifler. Sí, fer el Botifler és un pal, i més en aquest poble. Llavors em feia tota la mandra, però em van oferir bastants diners i vaig dir, una de menjar. Estàs contenta amb el nivell de participació i amb els que han sigut com a candidats? La gent és tonta. És a dir, participació nefasta, com cada any, públic nefast, com cada any. Candidats, bé, ben escollits, contenta, suposo, no m'importa ni em ve ni em va. Creus que algun dia seràs elegida com a botiflera de Cardedeu? I si és així, per quin motiu? Saps què passa? La gent és molt envejosa. La gent de Cardedeu, sobretot, perquè és un poble de on la gent es podreix, la gent no fa res de bo. Quan una persona és famosa, ha tastat l'èxit, és talentosa, la gent es posa negra. Per això crec que algun dia segurament seré botiflera de l'any. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja sabeu, públic, aneu a viure a Llinars. Què és una nit al Polvorí sense una bona dosi de música? El ritme ha vingut de la mà de dos grups, The Dance Crushers i Chronicle. Han vingut oferint estils musicals fora del convencional per fer ballar tothom. Nosaltres fem música jamaicana i anem a pues, mostrar un poquet la música que fem i bueno, un poquet de reggae, de ska, rocksteady, ahí per a tota la gent que li mole la música jamaicana. Chronicle és una barreja de molts estils, no? És complicat descriure un estil, però funky, rhythm and blues, una mica de hip-hop, anem provant diferents coses i fusionant-les, i el que intentem és apropar una mica la música antiga i els estils antics als estils més moderns. Una pregunta més íntima. Creieu que la vostra música és apta per escoltar-la mentre s'està fent l'amor? Bueno, per què no? Jo crec que sí, clar, sí, no? És una música molt aplicable a... T'agrada o no? No és una música per a ballar, per a tot. Se pot disfrutar de totes les maneres i fent l'amor, doncs per què no? Totalment, no, sens dubte, Jo crec que hi ha de tot. Jo l'escolto. Jo crec que algunes cançons sí, hi ha altres que potser costaria més. Depèn de la marxa que et vagi, també. Si et vola algo així molt canyero, doncs... Està bé, està bé. Ha tancat la nit Enriqueta Sound System, que ha estat fent ballar tots els cardedeuencs i cardedeuenques fins ben entrada la matinada. Matí de l'últim dia de Festa Major i estem al Parc dels Pinatons, on estan aquí darrere cuinant la paella monumental. No us enganyaré, jo sóc aquella típica que no cuina mai, però després es fa la foto per l'Insta, on sembla que sí. I avui faré exactament el mateix. Però abans us deixarem amb una recepta, la típica recepta de diumenge de la sogra, de la de paella, aquella que s'obre per tots i després anem amb el tàper. Doncs això mateix, paella per 1.000 persones. Acompanyeu-nos. Siempre que vuelves a casa, matillas en la cocina, empadurnada de harina, con las manos en la masa. Doncs ja hi som, amb aquest nou espai, per dir-ho d'alguna manera, de cuina de Ràdio Televisió Cardedeu. Estic amb l'Eduard, a veure si l'enganxo, que és el xef del dia i és de l'empresa Eika. Què tal, Eduard? Bon dia. Molt bé. El primer any que vosaltres enfronteu aquesta aventura de la cuina monumental de Cardedeu, no? Això mateix, a Cardedeu és el primer any que venim, sí. I que explica'ns una miqueta. Jo he dit que faríem la recepta, la típica de la sogra, que sempre es passa una miqueta amb l'arròs. Aquí de quanta gent ens passem? Aquí són 800 i 200. 800 paella mixta i 200 paella de verdures i bolets. Doncs res, una paella per 1.000 persones, com qualsevol diumenge, eh? No és qüestió de començar, eh? Començar i acabar, vull dir, no hi ha més. Doncs vinga, explica'ns una miqueta, a nivell d'ingredients, què ens fa falta per aquesta paella? Pues mira, nosaltres la fem, la mixta la fem de costella, pollastre, conill, i posem calamar, i posem llagostí, musclos, pèsols, sofregit, el fumer de peix, l'arròs, condiments.
això és una paella com la que tu fas a casa teva, si hi fas. Que ha de sortir bé? Nosaltres primer sofregim la carn. Val. I en acabat la traurem. I amb aquest i oli afegint, que ens queda, què? Anirem afegint ingredients. Perfecte. I després, a l'última hora, hi sofregirem l'arròs. L'arròs i deixarem el sofregit i el tomàquet, el deixem a dins. I després hi posem l'arròs. Li donem una mica de sofregit a l'arròs perquè agafi el gustet. Perquè, i després hi posarem la carn. I després hi posarem l'aigua. Això a quina hora calculem? Si volguéssim cridar allò els cosins que vinguin a dinar, a quina hora els hi podem dir que servirà aquí aquesta monumental paella? Aviam, a les dues la paella estarà feta i a punt de repartir. A tres quarts la paella té que estar feta, ja feta. Amb les gambes pel damunt, els musclos i tot. Ja té que estar feta perquè aquest arròs i aquestes paelles normalment 10 minuts de repòs li van de mort. Li van molt bé. I a les dues començarem a repartir. I amb aquest xup-xup i l'oloreta de la paella que arriba a tots els racons del parc dels Pinatons, la cobla principal del Llobregat amenitza l'espera fins l'hora de dinar. Sardanistes de totes les edats, a ritme de sardanes melòdiques, balladores o les sardanes obligades i de més lluïment interpretades pels grans solistes de la cobla. I amb aquesta oloreta i la música de fons, anem a veure què fan al centre de la vila, que després tornem al parc per la xeringada. Vinga, Maria, ets aquí una cuinera de paper mullat, no ens ho creiem. Mira, jo mentrestant estic aquí, a la plaça del Garito, amb un espectacle infantil de contes amb la Jordina Biosca, un conte meravellós. Veieu que la Jordina no necessita res més que la seva màgia i les seves paraules per explicar a tot el públic, ja no només als petits, sinó ja veieu que els pares i les mares i els avis estan tots ben expectants, esperant com acabarà aquest conte que ha començat avui al matí al Garito i que està animant tota la família. Ens veiem. Després dels contes, ve la xeringada per als més petits de Cardedeu. Bueno, la xeringada va començar organitzant-la a l'Esplai i després d'un any ens vam ajudar i a partir d'ara deu fer uns 15 o 20 anys que la fem nosaltres. Bueno, aquest any ha estat molt bé, ens ha ajudat el sol, que feia calor i sempre va millor quan està més animat. Bueno, en principi, cada any anem fent, reciclem les xeringues d'un any per l'altre i surten sobre unes 150 xeringues o por ahí. Bueno, en principi és per petits, però al final amb l'excusa de que el petit no pot obrir la xeringa, al final acaben que s'hi posen tots els pares i ja està. Està a punt de començar l'expulsada, el cinquè any després de la seva recuperació que es va fer la presentació l'agost del 2014. L'expulsada és un ball que es va desenvolupar i recuperar a través d'uns arxius, d'uns vídeos de principis del segle XX. I l'objectiu de la recuperació va ser que es pogués incorporar un ball, que és de la comarca, i un ball que pogués ballar tot el poble. Bé, de fet, això comença l'any 2002, va començar en realitat, perquè és quan vam tenir la sort de que sortís una part de la pel·lícula que s'havia filmat 100 anys abans. I d'aquí va néixer la idea de posar aquest ball a la plaça, de retornar aquest ball a Cardedeu, de que la gent de Cardedeu el pogués ballar, i amb la Núria, l'Eliseu i jo mateix sempre hem tingut molt clar que volíem fer un ball de participació. Llavors, amb aquests anys vam anar madurant l'idea fins que el 2014 vam estar treballant i vam fer una recreació perquè el ball no sabíem ben bé com es ballava en el seu moment i el vam posar a plaça per primer any a aquesta data. Bé, la música, nosaltres vam tenir molt clar de recuperar també amb aquest ball una formació que ja també s'havia perdut, almenys aquí a Cardedeu, que era aquest grup de tres flabiols, aquesta copla de tres flabiols, que és una cosa molt estès al Maresme i pel Baix Montseny doncs, fa molts anys, i aquí Cardedeu s'havia perdut. I aquesta formació també ens va servir l'excusa de l'expulsada per recuperar aquesta formació. Música de flabiol, música molt senzilla, recuperant les músiques amb les partitures que vam trobar al museu i estructurant la dansa, la ballada, diguéssim, en tres parts. No? L'entrada, aquesta tan solemne, la trencada, que és aquesta corranda amb aquest pont i tal, i després l'expulsada en si, el pas de l'expulsada, que són les tres parts que nosaltres vam creure per reinventar-nos aquest ball, perquè, de fet, com deia l'Albert, nosaltres, amb els documents gràfics que tenim, no hem sabut veure com es ballava, ens ho hem reinventat.
Molts cardedeuens estan prenent la seva paella, que li s'encanta i li s'agrada. Avui el que farem la L serà a fer unes preguntes a aquesta gent, a veure si hi sap que avui és la 40a edició que es fa a la paella de Cardedeu. A veure si pot guanyar aquest premi. És la primera vegada que veniu? Jo sí, ells han vingut més vegades, però jo la primera. Bueno, nosaltres encara no hem començat l'arròs, no sé com estarà. Ah, encara no hem començat? Estem fent l'amanida. Vale, vale. No l'he provat encara, però suposo que bo. Encara no? No, tot just m'acaba de sentar. Vale, vale. Quin és l'any on es va fer la primera paella a Cardedeu? No ho puc contestar, perquè jo soc del 75 i ja la paella ja es feia, vés a saber. Jo vaig venir a Cardedeu l'any 1957. Quin és l'any on es va fer la primera paella a Cardedeu? La primera paella popular aquí a Cardedeu? És complicat, però jo diria, per dir-te un número, el 1976. Hòstia, quin és el primer any? 1983. 83? Sí. Vols donar una altra resposta? Alguna pista, companys? 30 anys, no? Pues això, 1989. 89. L'any 1312. M'ho he endevinat o no? Existia la paella el 1312. Home, jo vull pensar que sí. L'any 1978. Jo et diria 1979. Joder, sí. Justament l'has acertat. Bé, aquí tenim ara el guanyador del nostre concurs, que també s'ha aprovat, i li donem l'entrega del premi. Molt bé, molt bé. No sé si la repetiré, perquè mira que ens encara han quedat arròs per aquí. Però bueno, molt agraït per aquest premi. Rita, estàs contenta? Mira, ens donen més arròs. Digues alguna cosa. Digues gràcies, Telecardedeu. Com que no? Com que no? No toquis el mic. Hola, estem aquí a la plaça de l'Església i com podeu veure, aquí estan fent la tarda bastonera, que és una de les activitats que es faran en tota la tarda i on podran gaudir d'altres més. La tarda bastonera és una de les activitats típiques de la Festa Major, on els grups de la colla bastonera del poble mostren els balls que han estat preparant al llarg de l'any. Avui ha preparat doncs, les diverses danses que cada un dels grups de la colla doncs, fem i bé, doncs, des dels més menuts fins als més grans o veterans doncs, intentarem fer el nostre repertori de balls. La plaça de l'Església s'ha encarregat d'acollir-los conjuntament amb una altra colla de ball popular, l'Esbart Dansaire d'Olot. A prop, a la plaça d'en Semclavé, ens trobem amb Wet Flor, que ens presenta a la Cristina Soler, on actua com una dona de la brigada de neteja, la qual és l'encarregada de condicionar l'escenari. M'ha agradat molt, és molt divertida, molt ràpida, molt dinàmica, m'ha agradat moltíssim. He rigut molt. M'agrada això que no parla, no? I que és molt dinàmica, molt, ho fa tot ràpid, és molt expressiva i fa riure a grans i petits. M'agrada molt. Pot semblar una tasca senzilla, però es convertirà en una missió impossible abocada al desastre. Al Parc Pompeu Fabra, l'Orquestra Pensilvània es mostra un concert el qual tractarà diversos estils. Mira, porque a mí las orquestas todas me encantan. ¿Me oyes? Todas me encantan. Y entonces, como sabía que había aquí, porque yo no vivo aquí cerca, vivo en una urbanización, he venido encantada a pasar la tarde y a pasarlo bien. Ells ho fan d'una manera menys clàssica a l'habitual i ho presenten fent un homenatge a Queen. Tornant a la plaça de l'Església, ens trobem amb el Correfoc Infantil de Cardedeu. Aquesta va tancar el seguit de correfocs, concretament tres, que es van fer durant la Festa Major.
I acabem l'última nit de festa major al sopar denominació d'origen, a la plaça Algarito. Esperem que no se'ns mengin a nosaltres. Segueix esperant perquè jo tinc gana. Molt bon profit! A 9:15 començava el sopar amb denominació d'origen a la plaça Algarito, aquest any dedicat al Pla de Bages. El sopar s'iniciava amb diversos tastets, tast d'olis de varietats locals, xarrup de sopa de tomàquet i carpaccio de peu de ral d'Avinyó. Bueno, cada any fem un lloc diferent de Catalunya i aquest any ha tocat el Pla de Bages i sobretot es fa, jo crec, perquè és una època de germanor, diguem-ne, tothom es reuneix aquí a sopar, siguis garito o siguis polvorí, tothom ve a sopar aquí, sopar se bé i després doncs, ja enganxem amb les nones i acabem la festa major tots junts. Bueno, hace poco he llegado al pueblo, tengo ya un año aquí y la verdad, involucrarme en las actividades culturales es algo que disfruto y me gusta mucho. A continuació es va servir el primer plat, bacallà de manresana gratinat amb allioli de Colón, acompanyat amb vi blanc de farges farges de Sant Salvador de Guardiola. Pel segon plat es van servir costelles de porc ral d'Avinyó, aquest cop acompanyat amb vi negre. Com no podia ser d'una altra manera, la sobretaula va estar acompanyada amb música, i és que la Burtat i l'FM va fer ballar els assistents amb un ball de folk a l'estil cardances, per ajudar a fer baixar la vianda. La nit va continuar amb l'apunt, val a dir que amb una mica de retras, i aquest cop mitjançant Kahoot, el Garito va voler posar a prova la cultura general dels assistents. Així, mitjançant d'aquesta aplicació, es van preguntar diverses qüestions relacionades amb la Festa Major i Cardedeu. No va ser fins als voltants de la una que va començar un dels actes que marca fi a la Festa Major, les nones. Aquest any, les esperades nones van voler fer un repàs, com és costum, a un bon grapat de temes. Així, i entre d'altres, es va fer referència a l'elevat preu de l'habitatge a Cardedeu, a la falta de pàrquing al centre de la vila o a l'augment de sou de l'equip del govern. Finalment, i per acabar, no va ser fins ben bé, entrades les 2 de la matinada i acabades les nones, que el guitarrista i cantant Marcel Marinón i companyia acomiadava aquesta Festa Major 2019 fins l'any que ve. I fins aquí la Festa Major 2019. Esperem que us hagi agradat i ens veiem l'any que ve. Ràdio Televisió Cardedeu, 18 d'agost, Cardedeu. Te amo. Bon dia, Cardedeu! Que jo ja sé que em vas explicar que ens han volgut canviar mentre ens anem fent grans, però hem seguit caminant, seguint les nostres passes. Que jo ja sé que els dilluns amargs són els nous dissabtes, si ets al meu costat. Vull saber com ho fas per no ser com els altres. Els secrets que ens hem guardat entre nits improvisant, que per molt que diguin no podran canviar. Digue'm tu què és el que vols. Que ens hem guardat
entre nits improvisant, que per molt que diguin no podran canviar. Digue'm tu què és el que vols. No, eh? Ens coneixem. I fies no, eh? Turn it up! Després del repic de campanes ja donem pas al... Com es diu? Amb nous espectacles i nous grups emergents de la Paradó. Estem aquí a la 40a edició de la Paella a Cardedeu. Cardedeu, molts cardedeuens. Què passa? Hola, hola, hola. Sóc aquí el millor rapero del món. És divendres i falten pocs minuts perquè comenci el cu. Paradó, eh? Roba estesa. I després dels contes, tenim la fabulosa xeringada. Pífia. Hola, estem aquí a la plaça de l'Església i, bueno, com ja sabeu... I per acabar la nit, de l'última nit, un moment, tornar a començar. Durant tota la tarda hi ha hagut correfoc, seguici, tornem a començar, mirat en blanc, vale. Ens trobem aquí al Polvorí, tot just acaba d'acabar el pregó, i ens trobem amb una de les seves organitzadores, que no sé el nom, és veritat. Clar, espera, com et diu? Sara Pérez. Vale, Sara Pérez. Tornem. Si us digués què tenen en comú les constructores de Cardedeu, ai, les immobiliàries. És que tenen en comú les constructores de Cardedeu i les immobiliàries. No, és que les constructores, un dels ingredients indispensables, merda, merda, merda. La Tele 3. ¿Y cuándo sale? Que yo quiero verlo. De aquí, de l'escenari. Vale? Estem posant al voltant de les cadires. Tarda infantil al Polvorí amb les agroolimpiades.
sense girar-la. No m'agrada el correfoc. I fins aquí la Festa Major 2019. Esperem que us hagi encantat i ja... No sé què...